Sí, hola, bona vesprada a totes i tots. Recomanar que la gent que no s'hagi vist el pla, el PEMUS, que el revise perquè està molt bé. Ens congratulem de la càrrega tan important tècnica que du este pla, de tot el treball previ que s'ha fet des de fa ja uns anys, també de tot el volum de consultes ciutadanes que s'ha fet, perquè aquesta és la política que es demana i així es fomenta des de totes les administracions. I el que volíem simplement era donar un poc la nostra opinió breument sobre el pla, perquè estem totalment d'acord en ell, és, si observem les mocions que s'han presentat al llarg dels últims anys i també inclús els programes electorals dels partits que estem en esta representació, en este ple, anar canviant un poquet també la proporció de propostes que s'orienten cap al tema de la sostenibilitat i de la mobilitat. A ningú se li escapa que, al igual que va canviar la societat, els grups municipals i els polítics han anat canviant també el paradigma i l'ideari de mesures i de propostes per a desenvolupar el poble de Rafelbunyol. Comentar també que, com ja s'ha dit, este pla no és tancat, sinó que està viu, ens marca les línies estratègiques per a desenvolupar el nostre poble, tant en mesures que són d'un volum important de diners com d'un impacte molt potent, fins a d'altres que són igual d'importants però més fàcils d'executar a curt termini. Nosaltres opinem que en allò que més endavant se pugui plantejar i comentar sí que estaria molt bé que front davant qualsevol dubte que puguem tindre o diferents opinions que es fomenta un poc l'esperit, com ja s'ha comentat, de que els 4 grups municipals o els 5 o 6 o els que hi hagi en cada moment que es posen d'acord i posen totes les idees en comú, perquè és una cosa que no és patrimoni de ningú sinó de tota la ciutadania i per tant, com és per un bé comú, sí que volem donar un poquet aquesta reflexió de que seria molt convenient fer sempre aquest esforç que vam pagar la pena. Per lo demés votarem a favor i estarem disposats sempre a col·laborar en aquest assumpte.